Sí, Oriol. Ja els ho vaig deixar clar, tal com vas dir-me. Abans de l'1 de maig s'han de decidir. O formem govern o la puta al riu. No, no, la Ramoneta ens la creiem, que mai se sap. I crec que aquest cop ens faran cas. Què dius? Que posi la tele? Escolta, Pere, si vols ser investit, hi ha uns requisits que hauràs de complir per tal que et voti Junts per Cat. Trenca amb l'estat, passa l'atac, que en Sánchez provis llança'ls un cap de cavall tallat, renega dels comuns. Pacta només en Junts, el truc al PSC, si és que ets un botifler. Si tu vols un mandat, res de parlar amb l'estat, només fas dialogar amb qui porti aquest pentinat. El líder del procés no és allà d'on és, per presidir tu, fes cas a Waterloo. Tothom sap que si vols fer la independència, t'hauràs d'escurar al centre, ben lluny dels radicals. Si vols investir, hi ha uns requisits que abans has de complir per tal que et voti Junts per Cat. Cal que aclareixis què fas al Congrés, desobeeixes, ho és un periquer i treu el Twitter en rupiant. La taula no du enlloc, és com un videojoc, fas les pantalles però al final no t'has mogut de lloc. Miro per l'espiell, ja hi torna a ser ell. Fes-te el carnet, va, són 12 obrets. Tothom sap que si vas fer la independència, ja hi ha una jugada mestra, vine i la sabràs. Oh, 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 oh. Escolta, Pere, si vas invertir, hi ha uns requisits que abans has de complir per tal que et voti Junts per Cat. Doncs sembla que va per llarg. Perquè, Oriol, tu, per donar-los al PSC allò de que us tinguin com hostatges en una cel·la, no ho veus, no? No! Això em passa per preguntar.